Si per un moment imaginem que fos possible esborrar tot el que fa referència a la figura de Jesús, preguntem-nos què quedaria de la nostra cultura occidental. Catedrals, esglésies, ermites, literatura, escultura, pintura, música... Qualsevol obra d'art que fes referència a la figura de l'home Déu no existiria. Tant per als creients com per als que no ho són, Jesús de Natzaret és, sens dubte, un dels personatges més importants de la humanitat. Això ha motivat que la seva vida, des del naixement fins a la mort i la resurrecció, hagi estat explicada en totes les èpoques i en tots els mitjans artístics. Si ens fixem, per exemple, en les arts escèniques, des del barroc amb els actes sacramentals fins al realisme del cinema amb la versió fílmica de La Passió de Mel Gibson, podem veure el canvi que han anat marcant els temps i les èpoques. I així, l'any 1935, i enmig d'una gran expectació i polèmica, Sala Cabanyes estrenava la seva Passió. Ho va fer a partir d'uns textos de 1773, afegint-hi d'altres d'Àngel Guimerà, de Jacint Verdaguer i de Jaume Colomer, que a més també ho va estructurar de manera escènica, i amb una partitura esplèndida composada expressament per a l'ocasió per Enric Torra i Felip Vilaró. El resultat va ser una versió de la vida de Jesús, gens realista, però d'una gran força poètica, que va arribar també a ser anomenada la Passió d'Art. I ara que fa 85 anys d'aquella estrena, i amb motiu del centenari de Sala Cabanyes, és per a nosaltres un plaer, un orgull i un deure fer reviure un cop més aquesta nostra passió. No només com un record entranyable, que també, sinó plenament convençuts de la vigència del seu missatge i de la vàlua artística de l'obra. Ho fem en la versió d'Audició Sacra, que ja fou representada diverses vegades, la darrera en aquest mateix teatre monumental, l'any 1992, amb motiu del 75 aniversari de Sala Cabanyes. I en aquesta ocasió acompanyats de la Coral Arquitectura i de l'Orquestra de la Universitat Politècnica de Barcelona. Amb aquesta representació d'avui volem tenir un senzill però sentit record per a totes aquelles persones que a través dels anys han format part de la Passió de Sala Cabanyes.
En tot temps, l'Evangeli ha estat i és la justificació del nostre viure i també la patent de la nostra dignitat. És una mà que escriu el dictat de Déu. És la paraula rutilant i viva que ens marca el camí en el nostre peregrinar per aquesta terra. I és amb aquesta paraula, viva i constant, proclamada als homes de tots els temps, que el Senyor es fa present entre nosaltres. Paraula sagrada, amb la qual Déu parla al seu poble, descobrint-li el gran misteri de la redempció i salvació i oferint-la a tots com a aliment espiritual. La vostra paraula, Senyor, s'estén per tots els segles. Ferma es manté, com la terra que heu creat. Arribà Jesús a una vila de Samaria que es diu Sicar, prop de les terres que Jacob donà al seu fill Josep. Allà hi havia el pou de Jacob. Cansat com estava del camí, s'havia assegut, com se sol fer, a la vora del pou. Era cap al migdia. Llavors arribà una dona samaritana que anava a buscar aigua.
Déu te guard, samaritana, i et preservi de pecar. Si d'aquesta aigua em vols dar, beuria, de bona gana. Com? Aigua mi em demaneu? Oh, l'home, això és cosa vana. Que no veieu que sou jueu i jo sóc samaritana? No sabeu que fa molts anys que la llei ens va privar tractar i contractar jueus amb samaritans? No temeu que us faci mal l'aigua que jo us donaré? No! Primer la llançaré abans que torçar la llei. Dona, si tu sabies el que avui aigua et demana, jo crec que de bona gana a mi la demanaries. Perquè l'aigua clara i pura sols jo te la puc donar, que és mon goig, assadollar els cors migrats d'aventura. Voleu dar-me l'aigua a mi? I com la penseu haver sense tenir el menester per tal de pujar-la aquí? Sou vos major per ventura que el nostre pare Jacob, que bevia en aquest lloc d'aquesta aigua clara i pura. Dona, aquesta aigua no té la virtut que té la meva. Qui la beurà sense treva, mai més no patirà set. Jo us prego, caminant, que te l'aigua em vulgueu dar, perquè no hagi de tornar a poar-la amb tant afany. Puig que ja estic molt cansada de tant d'anar i tant venir. I si això em podeu complir, puc viure molt descansada. Pots anar-te'n ja des d'ara, i amb ton marit pots tornar, perquè els dos us vull ensenyar com us estima el meu pare. Jo, senyor, marit no tinc. En cap home sóc casada. Així visc alliberada i allà on em plau vaig i vinc. Ja sé que dius la veritat, perquè el qui t'has entregada no hi estàs emmaridada. Tots dos viviu en pecat. Oh, senyor, qui sou? Digueu, fóreu vos algun profeta que la vida que jo he fet al vell punt endevineu? Sou potser el Crist anunciat? Fóreu potser aquell Masies que ha de venir, diu Elies, a mostrar-nos la veritat? Colpida, dona, has estat per la llum del diví amor, car jo sóc el Redemptor i el Messies anunciat. Filla meva, sóc aquell que per salvar a tothom he volgut baixar en el món i morir per l'amor d'ell. Ja t'ho present aquí veus, aquell que han de flagelar dins pocs dies i clavar en una creu als jueus. Sóc aquell que ha de morir per ton ànima salvar. I tu no m'has volgut dar l'aigua que jo et demani. Perdó, senyor. Aigua m'haveu demanada i jo us l'he negada, senyor. Tingueu de mi compassió. No em vulgueu més dissortada. I deu-me la benedicció amb vostra mà consagrada. Filla meva, ets perdonada per la teva contrició. I ja la benedicció del meu pare t'és donada. Oh, Masies benaurat, amb l'ànima dolorida i amb vostra llum aclarida, de mi tingueu pietat. Tingues fe, samaritana. Sigues honrada i honesta. En ton por sigues modesta. Tan sols així et salvaràs. Ara, un anhel del meu pit, ja que m'haveu fet tan digna, us prec que amb ma llar indigna vulgueu sopar aquesta nit. Accepto, doncs, el convit. Ara, de tu prenc comiat. Recorda bé el que hem parlat i no em tinguis en oblit. Recorda que l'aigua viva no neix del pou de Jacob. És la gràcia mai no esquiva qui s'adolla d'un sol cop. Les venes de la terra es gonflen i s'assequen a gratcient. Les de la fe, si un cop s'omplen, brollen sempre, eternament. No et mogui mai la besarda ni et cansi seguir-me a prop. Mai més t'escaurà una tarda trobar-me al pou de Jacob.
fariseu invità Jesús a menjar amb ell. Entrà, doncs, a casa del fariseu i es posà a taula. Amb vostra vènia, un moment. Déu, el Pare Omnipotent, amb sa divina paraula, beneeixi aquesta taula i a tots nosaltres. No entreu, aneu-vos-en! Deixeu-me! A fora, us dic! Vull entrar, senyor! Traieu-la! Qui ets? Soc Magdala. A fora! Magdala, parla. Mon nom és Volander, senyor. L'aire la mena i regolfa i retruny per les ciutats. Tuguris i palaus coneixen Magdalena. Arreu clarins de fama pregonen mes maldats. Ma vida va llançar-me un jorn a la mollesa cegada per la força i esclat de joventut. Arreu colpí ben tos l'encís de ma bellesa i gales i riqueses em feren servitud. Hamburg de mi mateixa, cruixint sota mes plantes a qui gosar volia fer torça el meu destí. Ma vida es bressolava amb càntics i complantes i flors que aureolaven el curs del meu camí. Però un jorn, un clam febrós colpí ma oïda, mostrant-me els oripells flagrants de la mentida i la llordesa immensa, terrible del pecat. Sentí parlar d'un cel, d'un Déu, d'una consciència. Vegir per cop primera les vanitats del món. Sentir enyor i desig pel temps de ma innocència. Records de ma infantesa sotjaren mon pregon. Des de llavors ençà vostra dolça doctrina arrela, viu i sagnen força en mon esperit i cerco amb set i fam un doll de llum divina que del pecat em lliuri, que sempre m'ha envilit. Mos plors, mon cor, mon dol, ma font de pena us poso a vostres peus en mon cruel dolor. Aquí teniu, Senyor, sofrint la Magdalena, que us prega penedita, la gràcia del perdó. Deixeu, Jesús, que vostres peus arrossi amb llàgrimes de sang i de dolor i us els besi, Senyor. I al cor hi posi la pena que jo hi tinc i el meu amor. I amb els ulls de la meva cavallera deixeu també que us siguin eixugats. I permeteu com a mercè darrere que amb eix enguent us siguin perfumats. Dona perduda i formosa i amb ell comunicació. Certament que tenia jo Jesús, per altra cosa. Simó, tu no esbrines pensant mal dins el teu cor, que en un palló ple d'espines hi ha bé un fruit o bé una flor. Aquí tens aquesta dona, que els seus pecats són tan greus que amb son plor fa bella estona m'arrossa i besa els meus peus i amb sons cabells me'ls eixuga. I encara fa més, no ho veus? Ni s'ha mostrat poruga davant vostre, fariseus. I ara, vull dir-te una cosa que tal volta et sabrà greu. Damunt ton pit la mà posa. Has complert el deure teu. En entrar a casa teva el bes de pau no m'has dat. I ella, em besa els peus sens treva, que és l'hora que no ha parat. L'aigua t'has estalviada, que als peus ni m'has rentat. I dels ulls una riuada de llàgrimes hi ha vessat. Ni tampoc, com s'acostuma, el meu cap no has ungit, i els meus peus ella els perfuma, esmenant el teu oblit.
dels pecats de tota mena, aquell qui molt estimat perquè en son cor ja hi té pena, mereix ésser perdonat. Doncs jo dic a aquesta dona, perquè has plorat tons pecats, vés en pau i enhorabona. La teva fe t'ha salvat. Oh, gràcies, Senyor! En tant, tons brocats de plata romp i llença de prop teu, que tota bellesa mata quan es viu sense tema Déu. Joiells i perles, esquiva'ls, dona-ho als pobres i als sofrents, i cenyeix-te la carn viva de silicis permanents. Capta, resa, mortifica't, sofreix la pols dels camins, fuig del pecat, vivifica't. Guarda la fe al teu de dins, i en el clot de cada llaga hi veuràs néixer una flor que quan la tarda s'apaga, Déu l'emplena de claror. Oh, gràcies, mestre volgut, per la vostra gran pietat. Ja mai hauria cregut fos tan gran vostra bondat. I del que em resta de vida, jo vull, oh Jesús diví, del meu cor de penedida de virtuts, fer-ne un jardí. Senyor! Senyor! Aixeca't, fas airada, i alegra el cor, fariseu. El meu perdó l'ha salvada. I aquesta dona, infamada, segueix ja el camí de Déu. Hi havia un malalt, Llàtzer de Betània, el poble de Maria i de Marta, la seva germana. Maria era la que ungia el Senyor amb perfum i li eixugà els peus amb els cabells. El seu germà Llàtzer era, doncs, el malalt. Les germanes llavors li ho van comunicar. Senyor, aquell que estimeu està malalt. Jesús, en sentir-ho, digué: aquesta malaltia no és de mort, sinó per a glòria de Déu. Per ella, el Fill de Déu serà glorificat. Dit això, va afegir: Llàtzer, el nostre amic, dorm, però jo vaig a despertar-lo. Llavors els deixebles li digueren: Senyor, si dorm, ja es posarà bo. Jesús s'havia referit al son de la mort, però ells s'afiguraven que parlava del son de dormir. Aleshores, doncs, Jesús els digué ben clar: Llàtzer és mort, i m'alegro per a vosaltres de no haver estat allà perquè cregueu.
passa, doncs ell reposa, junt amb els pares i amb els fills. Jesús no encara, que no tindria, si ell hi fos Germà del cor, per què ens deixares? Jesús t'ha abandonat i ell que ens ho deia. Tingueu fe i espereu. Oh, Marta, Marta! Jo hi creia en ell. Tu saps prou, Maria. Jo encara hi crec. Jesús, Senyor, no ens deixis. Plorem-lo per mai més. Germà, no me'l prengueu. Vull veure'l. Vull besar-lo altre cop. Oh, Marta. Ja no hi ets, germana. Dins mon cor jo hi crec i ho diu ma boca. És el Crist, jo el confesso. Si ell ens deixa, serà que ho vol la glòria de son pare. Jesús, t'adorem. Jesús, som vostres. Jesús, on sou? Senyor, és ell, Jesús! Senyor! Senyor, nostre germà! Aparteu-vos. Llàtzer! Llàtzer, desperta! Llàtzer, aixeca't! Llàtzer, vine. I el mort sortí. Tenia les mans i els peus lligats amb venes de mortellà i la cara embolcallada amb un sudari. Jesús els digué: desligueu-lo i deixeu-lo anar. Llavors, molts jueus dels que hi havia a casa de Maria, a la vista del que havia fet Jesús, van creure en ell.
Quan, ja a prop de Jerusalem, arribaren a Betfagé, a la muntanya de les Oliveres, Jesús va enviar 2 deixebles tot dient-los: aneu fins al poblet d'aquí al davant, i tot seguit hi trobareu una somera fermada, amb un pollí al costat. Desfermeu-los i envieu-me'ls. Si algú us deia res, contesteu que el Senyor els ha de menester, que els tornarà de seguida. Això s'esdevingué per tal que arribés a compliment l'oracle del profeta, quan diu: digueu a la filla de Sió, guaita, cap a tu ve el teu rei, humil i muntant una somera i un pollí, fill d'animal de càrrega. Els deixebles hi anaren, i tal com Jesús els ho havia ordenat, es van endur la somera i el pollí. Els posaren els mantells al damunt i ell va pujar-hi a sobre. La majoria de la gent va estendre els mantells pel camí, d'altres tallaven branques dels arbres i també les hi estenien. I les multituds, les que li anaven al davant i les que li anaven al darrere, cridaven: Hosana al fill de David, beneït el qui ve en nom del Senyor, Hosana a dalt del cel.
Jerusalem, Jerusalem, que sota el sol de matinada llences l'ermini d'uns coloms que omplen el cel d'amples garlandes, que absorta vius entre els merlets que et maldefensen i amenacen, i l'averany que et cor exprem, i l'infortuni que s'atansa. Ja s'ha complert la profecia que Zacaries va anunciar-te. Ja em tens aquí, flor de Sió. Ja em tens aquí, ciutat amada. Jerusalem, per què tremoles entre palmes si el goig que es mou a dintre teu nega el teu pas a l'esperança? Raça de víbores maleïdes, al clos ombriu de tes muralles no hi haurà pedra sobre pedra ni mur altiu que no davalli. Calcigaràs entre les runes els que et defensen i amenacen, i s'esfondran els teus palaus sota el cruixir de murs i flames. Jerusalem, flor de Sió, porta daurada, ja em tens aquí per redimir-te. Segueix brandant els rams i palmes. Proseguim amb alegria l'entrada a Jerusalem. Fem en pau la nostra via, perquè si algú pretenia fondre el goig d'aquest moment, fins les pedres parlarien. Devia ser al vespre. Maria, mare de Jesús i la de Magdala, s'afanyen a teixir un llenç mentre presenten que s'apropa l'hora trista del darrer comiat. Per què trenant la filosa, el velló de llana blanca, si el que ha de llençar el seu cos, més que túnica, és sudari? Per què cansar-me en teixir aquest llenç fet cobracalça, si l'esforç que em du l'afany me l'arrenca dels meus braços? Mare meva, en vostre dol jo també us acompanyo més. Digueu-me, què teniu? Quin nou dolor us aclapara? Que avui a la ciutat torna mon Jesús. I això us espanta, si a la ciutat fou rebut amb llorers i rams i palmes. Doncs ara, sols liderant persecucions i desgràcies, malparlen de sa doctrina, neguen tots els seus miracles. Cautelós, el Sanedrí li ofereix paranys i llaços, i prest, botxins i saions, el menaran al Calvari, on moren els criminals amb el trist segell d'infàmia. No, això no! Soc sa mare, i el cor de mare no enganya. Si torna a Jerusalem, no el veurem més amb nosaltres. Per què cansar-me en teixir el velló de llana blanca, si l'esforç que em du l'afany
me l'arrenquen els meus braços. Mare, Fill meu, Jesús, ma vida, mare meva, descans del meu esperit, mon goig, mon fill, mon repòs. On aneu tan afligit? Com vostre rostre formós es veu tan adolorit? oh mare, jo dec morir. Si volgués, ara tots els àngels del cel enmig dels núvols, fent graó amb ses ales, fins al tron d'aquell qui és Déu i Pare em portaria. Més que és la cort dels àngels. Digna escala per portar el Crist fins a la glòria. La creu només. La creu fins al Calvari. Que mori jo, mon fill, posada en ella, i serà un llit de flors si d'allí us miro, Senyor i Déu, volant cap a la glòria. He de morir. He de morir. Voldria veure en tu sols un Déu. Més ai, que hi trobo a ta cara, en tos ulls, el fill de l'ànima que vaig sentir remoure dins ma vida, el ramellet de roses i azutzenes, el blanc canyell que amb meus genolls balava, el fill de la migrada fusteria, el més formós dels nins de Galilea, que patia fam per donar als pobres i conhortava amb goig el que sofria. Era el cel apartat, i per veure el món millor pugia a la falda vostra. Oh, Natzaret, qui fos? Sí, fill, anem-hi, que tot t'hi vol. Tot, sí, tot. Tot menys els homes. Doleu-vos de ma aflicció. Aimat, fill de mes entranyes. No permeteu, oh no, que entre angoixes tan estranyes acabi la vida jo. Oh, mare, si desitgeu el bé del llinatge humà, per què ara l'escurceu? Preneu per consolació de vostra gran agonia la certesa que us dono jo, i és que serà el tercer dia amb la triomfant resurrecció. I ara, mare meva, ja la vostra benedicció espero de vostra mà. No vulgueu allargar, no, el que al cel escrit està. Crec que molt més convindria que jo la rebés de vos, que sou mon fill i mon guia. Més, perquè partiu joiós, jo us la dono amb alegria. La benedicció de Déu, vostre etern poderós Pare, caigui sobre vos, fill meu. I ara, fill, a vostra mare els braços, no li negueu. Oh, mare, que amb vostra pena l'ànima meu traspassada. Fill, fill meu. Blanca, Azutzena, adéu. I els vostres braços l'encomano, Magdalena.
El primer dia de la festa dels àsims, quan la gent immolava l'anyell pasqual, els deixebles digueren a Jesús: «Què voleu, que anem a preparar-vos el lloc perquè puguem menjar l'anyell pasqual?» Ell envià 2 dels seus deixebles amb aquesta consigna: «Aneu a la ciutat i us trobareu amb un home que du una gerra d'aigua. Seguiu-lo i allà on entri digueu al cap de la casa: el mestre pregunta on l'allotjareu per poder menjar l'anyell pasqual amb els seus deixebles. Ell us ensenyarà dalt de la casa una sala gran, arreglada amb estores i coixins. Prepareu-nos allà el sopar». Els deixebles se n'anaren. Arribant a la ciutat, ho trobaren tot com Jesús els havia dit i prepararen el sopar pasqual. Cap al tard, vingué Jesús amb els 12. Posats a taula, el diable ja havia posat en el cor de Judes, fill de Simó Iscariot, la resolució de trair-lo. Jesús, conscient que venia de Déu i a Déu tornava, s'aixecà de taula, es tragué el mantell i se cenyí una tovallola. Després, tirà aigua en un gibrell i es posà a rentar els peus als deixebles i a eixugar-los-els amb la tovallola que duia a la cintura. Després, quan s'hagué posat el mantell i assegut a taula, els digué: El que us he fet, bé ho sabeu. Mestre, em dieu tots vosaltres. Doncs així ho fareu sempre més, els uns als altres. Sigui el més gran servidor del que estigui en el lloc més baix. Si jo ho faig, rei i senyor, no hi veieu, doncs, cap rebaix. No cerqueu mai amb afany la lloança del que feu, del bé que heu fet a un company, el meu pare prou que ho veu. I com no gaire de trigar, deixebles meus, a provar l'amargant calze de mort, aquí us deixo per record, en aquest Nou Testament, mon cos i ma sang fervent. I com que és l'hora, us vull dir, car jo me'n vaig a morir, que entre vosaltres hi ha un amic que em trairà. I us ho dic abans que passi perquè hi pareu atenció, i que quan tot això es faci, vegeu ben bé qui sóc jo. I ja que és precís deixar-vos per anar a buscar la mort, que us aimeu els uns als altres, us prego amb tot el meu cor. Tracteu-vos com a germans i amb gran pau, repòs i amor. Procureu sempre evitar de la rancúnia el fibló. La caritat als pobres encomano, sobretot, perquè per pujar al cel cal l'escala de Jacob. Ja la meva hora s'acosta. I ja en la imaginació se'm representen al viu els martiris i assots, tots els escarnis i injúries amb què els cruels senyors han d'omplir-me d'improperis i maltractar el meu cos fins clavar-me en la creu, arbre de càstig i afront, per tal d'entregar la vida a mans de tan grans rigors. Més, al cap del tercer dia, jo ressuscitaré gloriós. I ben prompte a Galilea em veureu amb gran consol.
perquè sempre a un gran treball correspon un gran repòs. Aleshores sortí i, com de costum, va anar-se'n a la muntanya de les Oliveres i el seguiren també els deixebles. Un cop en aquest indret,
es posà a pregar. Mon Pare, Déu eternal, Rei de glòria universal, aparteu del vostre fill aquest calze de perill. Però, Senyor, si així ha de ser, compliré el vostre voler, perquè estic ben conformat a fer vostra voluntat. On sou, deixebles amats? No enfondiu-me soledat. Ni aquesta nit no podeu junts vetllar amb el Fill de Déu. Desperteu, feu oració, tingueu l'esperit alerta, que la carn sempre deserta quan no es prega amb devoció. Oh, Senyor omnipotent, jo us prec, ben humilment, car sou pare de clemència, que revoqueu la sentència. Vegeu si es pot evitar el turment que he de passar. Però si convé, Senyor, que sofreixi tal dolor, estic sempre conformat a fer vostra voluntat. Desperteu, deixebles meus. Desperteu amb les doloroses veus. Desperteu els adormits. Recobreu vostres sentits. Foragiteu vostre son. Mireu, mireu que Judes no dorm. Omnipotent Pare meu, si determinat haveu que mori pels que han pecat, facis vostra voluntat. Suor i sang, ton rostre afina, el dolor solca el teu front. Torxa i llum, te fas divina, serà el consol d'aquest món. Aquest calze d'amarguesa que, oh Senyor, t'ha defallit. Mourà contricció i dolcesa quan decaigui l'esperit. Serà nord i serà guia per qui abraci el teu dolor. I serà goig i alegria i esperança de perdó. La meva ànima està trista fins la mort. Pare meu, aparteu de mi aquest calze d'amarguesa. Més facis vostra voluntat i no la meva. La creu, oberta de braços, ve a besar-te dolçament. Són de redempció els seus llaços, per qui segueixi els teus passos i adori ton cos sofrent.
els seus deixebles. Ha arribat l'hora que el fill de Déu serà entregat. El traïdor és a prop i el cor no us plora de veure'm a mi sol i abandonat. Sigueu ben trobat, rabí. Amic, què voleu de mi? Vull besar-vos, ó Senyor, en senyal del meu amor. Amic, per què has vingut? Judes, amb un bes has venut el fill de l'home. Van agafar-lo, doncs, se l'emportaren i el feren entrar a casa del gran sacerdot. És això? És aquest Jesús? I ets jove. I els ossos de la pell sembla que et fugen. Com deus patir pels altres. Jo volia conèixer-lo. És humil com l'oreneta i el prenen per una àguila. Conta'm. Què vols i on vols anar amb eixes prèdiques? En veu alta he parlat davant del temple, que és més clara que el sol, ma llum divina. Puig de més alt que no aquest, mon sol davalla. I ets tu qui t'atreveixes a parlar així. Que vinguin els testimonis! Jo l'acuso. Jo també. Ell va alluar-se d'enderrocar el temple i en ses prèdiques difama el sacerdot. I les almoines no vol que es portin a l'altar. Ell vol la ruïna del nostre poble, fins la del temple. Jesús, què els respons? Jesús, contesta'ls. El Déu viu, ara et conjuro que si ets el Crist, el fill de Déu, que parlis. Tu ho has dit, i ara us dic, que l'heu de veure a la dreta del Pare, el fill de l'home, com se'n va dins de poc, per sobre els núvols. Llengua de serpent, blasfèmia horrible. Com poden mos ulls mirar qui gosa trepitjar la nostra llei intangible? Si testimonis teniu, no sabeu el que cerqueu. Encara més proves voleu? Com flestoma, no el sentiu? Del poc que ell ha parlat, pena de mort li precisa. Sa resposta curta i llisa és núvol de tempestat que us apara. Quan el furor ja li sobra mon poder, fent-me fer el doble paper de jutge i acusador. Llançada està sa sort. Ha blasfemat. Arrossegant porteu aquest traïdor a Herodes, a l'Ergàstula, a Pilat. Llavors, van dur Jesús de casa de Caifàs al palau del governador romà. Era de bon matí, però ells no van entrar al pretori per no contaminar-se i poder menjar l'anyell pasqual. Pilat, doncs, sortia fora a parlar amb ells i els digué: Sacerdots d'Israel, què us porta? Aquest home volem que tu judiquis. Ofèn el nostre Déu, el Déu que Roma prometé respectar. Allà vosaltres.
Teniu lleis. Segons elles, castigueu-lo. Sentenciar-lo a mort segons pactàrem. Roma sols ho pot fer. Que se m'entregui aquest home. Tots que s'allunyin. Ets tu, el rei dels jueus? És que així ho penses? O és que els altres t'ho han dit? Soc jo dels vostres. T'han posat en les meves mans els teus pontífex i tenació. Què has fet? No és pas mon regne d'aquest món. Si d'ell fos, els meus ministres ben cert que lluitarien per salvar-me. Des d'aquest món no ho és pas ara, el meu regne. Essent així, tu ets rei. Tu has dit que ho soc. Vaig néixer i al món vaig venir només per ser-ho. I perquè resplendeixi amb ma vinguda la veritat. El que me veu escolta és la veritat. I què és? Saps dir-m'ho? Què és la veritat? Fills de Judea, no hi trobo causa en contra d'aquest home. Poble jueu, és el costum antic de la vostra nació que en ser la Pasqua se us alliberi un pres. Voleu que us deixi lliure a Jesús? No! Se us enganya. Lliure Barrabàs. No, Jesús! Barrabàs! Està bé. Feu-lo lligar fortament en un pilar. I perquè tingueu conhort, flagelleu-lo fins a mort. Aleshores Pilat ordenà que agafessin Jesús i l'assotessin. I els soldats van trenar una corona d'espines, la hi van posar al cap i el van vestir amb un mantell de color porpra. Es posaven al seu davant i deien: «Salve, rei dels jueus!» i li donaven bufetades. Pilat tornà a sortir a fora i els digué: Veieu-lo, l'home. Mireu-lo bé, jueus, per tot sang viva. I així li teniu odi. Així us espanta? A la creu, crucifica'l! Cal que mori, que ell s'ha dit fill de Déu. I així tu, humil, quan ells matar-te volen, d'on ets? D'on vens? Com és que amb mi no parles? No saps que tinc el poder per fer-te lliure o per dur-te a la mort? Si d'enllà els núvols mon pare no te'l des, tu no el tindries. Són pitjors que tu, els que tu m'entreguen. Llavors Pilat mirava novament d'alliberar-lo, però els jueus van cridar: Jesús va contra el Cèsar. Si tu el salves, ets enemic del Cèsar. Jo no puc, ni pot la llei, castigar el vostre rei. Sols Tiberi emperador és nostre rei i senyor. Si complaure'ns no voleu, i a castigar-los negueu. Haveu de saber, senyor, que tenim emperador, que per escriure a Roma no ens manca pergamí ni ploma. Contra vos queixa farem i el Cèsar l'enviarem signada no sols per mi, sinó per tot el Sanedrí. Què hi fas? Segons vos parleu, a part que m'amenaceu. Veient-vos tan indecís, cal donar a Tiberi avís de vostra gran lenitat. Rabins, que vegi el pretor que no ens manca pas valor. Aquest home ha de morir, o tots hem de sucumbir. Segueixi la meva veu qui sigui bon fariseu. Doneu-nos a Ponç Pilat, a Jesús crucificat! Doneu-nos a Ponç Pilat, a Jesús crucificat! Rabins, savis i doctors, apagueu ja tals clamors, que ara estic determinat a fer vostra voluntat. Aquí l'esclau.
porta'm al menester per a rentar-me les mans. Jerosalimitans, ciutadans, aquests càrrecs i perills caiguin sobre els vostres fills. Pilat, vostra profecia sobre tots nosaltres sia. Calmeu ja vostra impaciència. Aquí teniu la sentència. Jo, Pons Pilat, president, governador general, jutge de Jerusalem i pretor de la ciutat i de tota la Judea, per l'augusta majestat del sempre invicte Tiberi, emperador dels romans, actuant en plena forma jurídica i processal en l'audiència del pretori i atentament judicant, vistos els crims i delictes de la causa criminal de Jesús de Natzaret pels rabins acusat, és aquesta la sentència. Atès i considerant que del mèrit de ses culpes clarament ha resultat que volgué, amb vana glòria i paraules arrogants, fer-se davant d'aquest poble fill de Déu universal, i atès que moltes vegades amb orgull ha amenaçat que el temple de Salomó per ell fora enderrocat, mano que per tals delictes sia avui crucificat al cim del Calvari i amb 2 lladres al costat. Publico, doncs, ma sentència el jorn 13è de Nissan, segons el compte jueu, i en les calendes de març del 783, segons el compte romà. Va signada en nom del Cèsar per mi, el pretor Pons Pilat. Lictors, expediu la creu per tal de complir el fallat, aplicant el dret del glavi, que a Judea és dels romans, que ara abans de l'hora sexta la sentència es complirà. Tot això ho fareu en pausa. I en el cimall de la creu un rètol hi posareu amb el títol de la causa. Curta, rasa i genuïna sa culpa s'hi llegirà, i en 3 llengües s'escriurà: hebrea, grega i llatina. Amb els conceptes més breus dirà el rètol en concret: és Jesús de Natzaret i també el rei dels jueus. Visca el nostre president, que tal sentència ha donat. No! Jo les mans me n'he rentat. És ja vostre el delinqüent.
el poble jueu celebrava cada any la Pasqua amb un religiós recolliment. Aquest any, sense saber-ho, el seu pelegrinatge seria testimoni de l'autèntica i cruenta Pasqua de l'anyell diví. Pelegrins, vibrem de joia. Ja som a Jerusalem. Llarg camí. No dol ni cansa quan un sant neguit l'empeny. Anem a celebrar la Pasqua complint la llei de Moisès i amb ells càntics i pregàries demanem al bon Déu pau ben dolça en les famílies, pau ben dolça vi i forment i totes aquelles coses que en siguin més menester. Hem arribat prop del temple. Proseguim a plena veu cantant glòries i lloances al bon Déu d'Israel. Abans de començar el dolorós i autèntic camí de la creu, Maria, la Mare de Jesús, i Joan, el deixeble estimat, recorden i esperen amb una angoixa punyent. Oh, fill meu de mes entranyes, com pot ésser tot això quan es perd una esperança, quan es fon tota il·lusió? En un moment, 1000 fantasmes en sinistra processó travessen vostra pensa i us ho fan reviure tot. Hores dolces i joioses,
Planys, gemecs i fins cançons. Betlem, la humil establia les ofrenes dels pastors, dels reis, els presents magnífics, la mirra, l'encens i l'or, la fugida vers Egipte, el desert, el Nil, el port de Memfis i la tornada al recer de tot amor. Natzaret, l'obrador pobre, el fuster, dels raigs de sol treballa, mentre el nin juga delerat i joiós damunt d'un tou d'encenalls que sembla catifa d'or. La creixença, la trobada, disputant amb els doctors a la vella sinagoga i escorcollant els racons de la llei, donant-li savi la vera interpretació. Oh, records de sa infantesa! Oh, remembrances de goig! Cançó de tristes i afroses, quan de tot es porta dol. No el deixem, fill. Seguim-lo sempre, que ell és l'ungit que ens han promès els pares. Que si ho és. Jo l'he vist aquests dies. No era el mateix d'aquí. Genolls en terra, va posar-se a pregar enmig dels roures i les espesses branques van apartar-se perquè el vessés la lluna. Si ho vegim els ulls, 2 rius de llàgrimes li queien cara avall i resplendia tot ell, mateix que un sol. Pare, perdona'ls. Entre sospirs clamava i jo vaig dir-li: Senyor, què és? Què teniu, Senyor? I els braços m'estirà al coll, que encara més m'estimo el caigut que l'alçat. Aquell que em nega, aquell que em dóna el cor, que visc i moro de set i fam d'estrènyer el pit la terra. Sí, sí que l'és ungit. Aquells que ho dubtin, que ho demanin per tot, per les masies, pels llogarets, on hem estat 100 voltes. Vora el Puig de Galí hi ha una barraca, pobra i petita com un rus d'abelles. A la porta, en passar, hi havia un home, tolit i mut. Jesús va dir-li: aixeca't i vine al cor. I se n'hi anà, el pobre plorant entre sospirs. A Beneira, pels viaranys que venecíem, s'enduien a enterrar un jove. Ens aturàrem a un costat del camí perquè passessin. Sa mare, tot seguint-lo. Quina angúnia. De cop, va eixir Jesús davant del poble, aturant el corteig, braços estesos. Per què ploreu, oh mare, el vostre fill? Com voleu que no plori, si és finat per molts pecats? Ell era amb alegria, Déu prou m'ha castigat. Déu us perdona, va dir Jesús, que és viu el vostre fill. I ell, en besar-lo, alçant-lo entre els seus braços, el vell jove obria els ulls com rosa alegre. I quins crits! És Jesús, el que esperàvem, l'unigènic de Déu que ens du la vida. Quin goig tothom! Només Jesús plorava. I pensar que ara la mort el duen.
Si plorant el poguéssim salvar, la vida entera ploraríem per ell. Més, què hem de fer, fill meu? Què fer? Llançar-nos pels carrers de la ciutat cridant al poble: fills de Jerusalem, que ara es consuma el crim més espantós que han vist els homes. Fills de Jerusalem, fins les muralles extremiran d'horror amb tanta infàmia. El Cafín és tot un déu, és tot un déu. Si calla el poble de Judà, si ja és ben morta la nissaga d'Abel i tots es giren contra nosaltres, a morir de pressa. Què hi fa que ells siguin molts? Davant la turba que s'emporta Jesús cap al Calvari, cridem: soldats, ell és el Crist, mateu-nos, més no neguem son nom. Jo, davant vostre, apòstol del Senyor, que a mi em fareixin primer que tots. La nostra sang, que sigui la por perquè ell trepitgi. I els nostres cossos, mare, que li facin d'escala al Calvari. Mireu, Pare etern, mireu des de vostra glòria el vostre unigènit fill, que als vostres peus s'agenolla. Mireu com el vostre Isaac, ell mateix, la llenya porta, damunt la qual, ple de goig, oferirà sa persona. Tu, Aimà de Creu, has de ser la clau preuada i sortosa amb què els nets de cor podran obrir la celestial porta. Tu seràs el ric tresor, la joia i pedra preciosa amb què faran els mortals la compra més profitosa. Oh, Creu, tu, que el cor em robes, qui en aquesta vinentesa tingués ales de coloma per poder del Calvari pujar més aviat la costa. Filles de Jerusalem, no vesseu tan llastimoses les llàgrimes sobre meu, més sobre vosaltres soles i sobre tots els vostres fills, perquè em vindrà un temps i una hora en què seran les estèrils, les més ditxoses de totes. Van agafar, doncs, Jesús, que portant-se ell mateix la creu, va sortir cap al lloc anomenat de la Calavera, que en hebreu es diu Gòlgota. Allà el van crucificar
junt amb 2 més, un a cada banda, i Jesús al mig. Pare, perdoneu-los, perquè no saben el que fan. De veritat et dic que avui estaràs amb mi al paradís. Dona, heus aquí el vostre fill. Joan, heus aquí la teva mare. Tinc set! Déu meu, per què m'heu abandonat? Tot està consumat. Pare! En vostres mans entrego el meu esperit. En això, heus aquí que el vel del santuari s'esquinçà en 2 de dalt a baix. La terra tremolà, les roques s'esberlaren, les tombes s'obriren i molts cossos dels sants que hi reposaven van eixir-ne. El centurió i els que amb ell feien guàrdia a Jesús, en veure el terratrèmol i tot el que havia passat, es van espantar molt i deien: «I tant com era fill de Déu aquest». Un dels soldats, però, li va travessar el costat amb una llança i al punt va sortir-ne sang i aigua. I qui ho ha vist en dona testimoni. El seu testimoniatge és autèntic i sap que diu la veritat, per tal que vosaltres també tingueu fe.
Dolç amor, flor de dolor, vida dolça de ma vida, amb les perles dels meus ulls et vull cloure les ferides, vull omplir-te de besades, ulls i galtes, mans i cor. Mira els braços de la teva mare, com t'esperen, mon amor. Si amb amor, amor es paga, poble meu, com l'has deixat? Tot son cos fet una llaga i de sang tot amarat. Senyor, doneu-me valor per tal que pugui tocar-vos. Puig sabeu vos, oh Senyor, que sols n'és de mon amor l'atrevir-me d'esclavar-vos. Espines sacrosantes, jo us adoro. Gotes de sang, robins de pedreries, clavells i roses veres que tinguéreu per claveller. La testa de l'Altíssim.
Jo us adoro, cos sagrat, que la vida veu perdut, la vida que us emanava on patia el desvalgut. Mare nostra, tot dolor, heus ací el fill de la vida, sense batre ja el seu cor. Claus, martells, assots i espines, l'han deixat un munt de sang viva, sense forma ni color. Fill meu, tots els teus ossos es podrien ben comptar. Molls de sang, dos cabells rossos i els ulls tèrbols de plorar. Què s'has fet d'aquells vells dies que jugava amb tu a Betlem i el treball alleugeries del meu bon espòs Josep? Per què em desfici els seus braços tan apartat de prop meu? No hi estaves bé amb meus braços que has volgut els de la creu. Dolç amor, flor de dolor, Senyor i rei de l'univers, éreu el sol de la meva vida, que ara s'ha clos a Occident. Ploreu, àngels que cantàreu la nit santa de Nadal, a les d'or que l'abrigàreu. Veniu ara a mortaral. La nit santa de Nadal, a les d'or que l'abrigàreu, veniu ara a mortallar-la. És al cap del tercer dia. Jo ressuscitaré gloriós. I ben prompte a Galilea em veureu amb gran consol, perquè sempre a un gran treball correspon un gran repòs. Més al cap del tercer dia, jo ressuscitaré gloriós. I ben prompte a Galilea em veureu amb gran consol, perquè sempre a un gran treball correspon un gran repòs. Thank you.